Entre el març i l'abril de 1918, José Giner i Viguer, un conegut industrial de la València de l'època, compra a Torrent els terrenys on construirà el xalet de la seva família. Encarrega el projecte a l'important arquitecte valencià José Manuel Cortina, germà de la seva dona Maria. Conegut per tots, forma part del paisatge de la nostra ciutat des de fa quasi 100 anys. Testimoni d'una època d'esplendor del nostre poble, els presentem la seva desconeguda història. El 1908, José Giner es casa amb la germana del prestigiós arquitecte José Manuel Cortina. D'este matrimoni naixerà un any més tard a València, Maria Giner Cortina, l'única filla del matrimoni. La bona marxa del negoci familiar fa que el 1918 compre a Torrent les parcel·les on construís l'edifici. Però una vegada finalitzades les obres, pateix una grip que serà mortal per a ell. José Giner mor el 1920, tal i com podíem llegir en la seva esquela publicada en alguna portada de la premsa de l'època. El desafortunat José Giner serà soterrat en el panteó familiar dels Cortina, en el Cementeri General de València, projectat també per l'arquitecte i on serà soterrada la seva dona molts anys després. Al seu testament nomena com a hereva del xalet de Torrent la seva filla Maria. A partir d'aquell moment, la vida de la menuda i la de l'edifici quedaran lligades per a sempre. Posteriorment, i al llarg del temps, la propietat serà utilitzada per Maria, sa mare i els seus familiars, fins que en 1984 no té més remei que vendre el seu estimat xalet, el que l'ha vist créixer, degut al seu delicat estat de salut. A partir d'este moment, el xalet cau en desgràcia, ja que és ocupat il·legalment i sofreix greus espolis. A més del fatídic incendi que deixarà la construcció en el seu preocupant estat actual, que fa que a poc desaparega un dels edificis més importants de la nostra història. Manuel Cortina Pérez, format a Barcelona i Madrid i arquitecte municipal de València, és considerat com un dels més importants i originals arquitectes de l'eclecticisme valencià, de finals del segle XIX i principis del XX. Així ho reflecteixen nombrosos reconeixements que rebrà a l'època i que demostren una impecable trajectòria professional. Este arquitecte destaca per edificis tan interessants com la Casa dels Dracs o la Casa Cortina, que podem trobar junt al carrer Colón de València, o el xalet Cortina de Paterna. Així com també pel desaparegut Teatre Eslava, d'un estil arabissant que anys més tard es repetirà al projecte del Teatre Chapí de Villena. Els elements neoàrabs dissenyats per al projecte de Villena són recuperats al xalet Giner Cortina de Torrent, últim exponent que es conserva del disseny neoàrab de l'arquitecte. En la seva construcció, el consagrat arquitecte va incloure elements arquitectònics propis de les seues obres més destacades i va incorporar altres nous i originals, controlant fins a l'últim detall. L'estil de l'edifici és el neoàrab, que pren com a principal referència el pati dels lleons de l'Alhambra de Granada. Testimoni d'este fet és la seva ceràmica procedent dels principals fabricants de manisses, les seues serralleries, molt reclamades per la noblesa i l'alta burgesia de l'època. I el més important, la reinterpretació de la desapareguda cúpula que es podia trobar al mític pati dels lleons. Per acabar, cal recordar les emotives paraules formulades per l'arquitecte Cortina, que van contribuir a la salvaguarda i conservació del castell d'Alaquàs, que 90 anys després tornen a tindre més sentit que mai. Si nuestra modestísima labor, contribuyendo a divulgar el conocimiento de las cualidades artísticas de este edificio, contribuyese en algún modo a librar a la señorial morada del violento derribo que la amenaza, daríamos gracias a Dios, desde el fondo de nuestro espíritu, por galardón tan pródigo como inmerecido.